Vinalium, la nova botiga de begudes Vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents, et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vina i tastans. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca de la Mà del seu alcalde, Enric Llorca, ha signat amb les escoles, residències i empreses de servei de menjador de Sant Andreu de la Barca un acord de col·laboració perquè aquestes adquireixin els productes que es produiran en els horts ecològics que a principis del mes d'abril es posaran en marge a la nostra ciutat. Aquest és un projecte que mica en mica s'ha anat ampliant. També comptarà amb un hivernacle per produir les flors que es plantaran a la nostra ciutat. Aquest projecte, com ha explicat l'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca, té diversos objectius. Ho ha explicat als directors d'escoles i residències de Sant Andreu i a responsables d'empreses del servei de menjadors. I ha sigut aquest matí a la sala de plens del consistori. Fa algun temps eh, nosaltres buscàvem la manera de poder insertar doncs, joves que estaven en un uh, perill d'exclusió social, donar-los alguna sortida. No? Uh, parlàvem i dèiem, home, escolta, les, la formació clàssica, no? de dir, escolta, pues fontaneria, electricitat i no sé què, doncs, bueno, sí, els formaven i després pues, se n'anaven a l'atur. I els deixàvem allà i, bueno, uns més. Llavors vam pensar, escolta, per què no fem alguna cosa diferent que els puguem formar i que després serveixi d'alguna manera perquè tinguin continuïtat i puguin tenir feina. No? I, a partir d'aquí, amb un pla d'ocupació, vam seleccionar tres joves que estiguessin disposats a treballar doncs, la terra i eh, bueno, vam fer un conveni amb el Consell Comarcal i els vam portar al Parc Agrari del Prat i allà doncs, han estat rebent formació en aquest sentit. Un mínim de saber doncs, què és un tomàquet, un ancià, no? més o menys, i, i com s'havien de plantar. Llavors, a mesura que anàvem avançant, mmm, i d'això en tenen culpa, això és un projecte que hem anat elaborant entre tots, va sorgir aquí, un dia parlant amb la Dolors, que és una part de la culpable de tot això, va dir, jo li vaig explicar li vaig dir, dic, escolta Dolors, mira, farem això, aquests nanos cultivaran, tal, no em miris malament, eh? ets culpable, i cultivaran i, i tal, i ara estem preocupats per veure com, com podem vendre allò que cultivin i tal, i la Dolors em va dir, escolta, doncs si el catering de la meva escola compra el pa aquí, perquè no podem comprar els tomàquets o els enciams d'aquests nanos que ho facin allà, i jo vaig dir, doncs, Dolors, has tingut una molt bona idea, a partir d'aquí ens hi posem, no? Després vaig estar comentant doncs, a més, l'Anna també em va dir, escolta, em sembla un projecte maco, no? Que seria bo i a més el, eh, tenia la vessant d'inserció de nanos que estaven en perill d'exclusió social, nosaltres els formàvem, i a partir d'aquí doncs, eh, creàvem una explotació agrària amb un objectiu social. Avançant amb aquest eh, camí, bueno, i, bueno, què podem fer i tal, doncs, també doncs, una altra persona, que va ser el Xavier, al qual li vam fumar l'embolat que des de Sap Urbà, empresa pública, portés doncs, endavant aquest projecte, em va dir, escolta, i per què no fan els nanos, per què no cultiven les flors que nosaltres necessitem als nostres jardins? Diu, magnífic. Escolta, mmm, jo crec que és un element més i això ens ajudarà a donar-li una sostenibilitat econòmica a aquest projecte. I així ens vam anar avançant. L'Ajuntament va fer l'encàrrec a Sapurbà, empresa pública d'aquest municipi, que portés endavant aquest projecte. Tenim doncs, una explotació de quasi 3.000 metres quadrats en la qual eh, posarem 200 metres quadrats d'hivernacle perquè els, aquests nanos doncs, puguin cultivar flor i després la resta estarà a l'aire lliure i aquí és on cultivaran doncs, tomàquets, enciam, pebrots, i no sé què, quantes coses més. No? I aquesta part de la producció és la que d'alguna manera doncs, seria objecte del conveni que avui signem entre tots, perquè doncs, una part del que ells produeixin, els càterings de les diferents escoles i també doncs, a les dues residències, Sol Ponent i Vitalia, que tenen cuines, doncs, puguin eh, comprar-los i, per tant, pràcticament eh, la seva producció, que no crec que sigui tanta, eh, doncs estigui assegurada la seva venda. Això és un factor d'estabilitat, de sostenibilitat econòmica per projecte, juntament amb la compra de les flors que produeixin, que eh, es farà per part del concessionari de la jardineria de l'Ajuntament i per part també de l'Ajuntament perquè l'Ajuntament hi ha una part dels jardins que tenen concessió i una altra part que la fem nosaltres. Amb la qual cosa doncs, pensem que quedaria cobert. Si sobrés, que no sobrarà perquè no tindran aquest nivell de producció, si sobrés aliments, llavors per tancar el cercle, jo no crec que hi sobrin, eh? sobretot veient tota la gent que estem aquí, no crec que sobrin. Però si això passés, doncs l'Ajuntament, des de serveis socials, compraria l'excedent de producció per afegir-lo al banc d'aliments, de manera que la gent que necessita aliments frescos poguéssim tenir-los a través d'aquesta gent. L'avantatge és doncs que, per una banda, tindrem productes ecològics i, per una altra banda, estarem ajudant a tres nanos del nostre municipi que estaven en unes condicions determinades, que tindran feina, i que a més a més ara ho comentàvem amb el Manel i amb el Pere eh, de dir com aquesta explotació agrària social estarà al costat dels horts urbans si algun dels urbanites que tenen un or doncs no té idea ells els puguin ajudar de dir escolta doncs ara el que el que tocaria és que hm, sembréssiu o plantéssiu enciams i no pastanagues perquè no és el moment. No? i d'aquesta manera doncs, ells també sentin que tenen una funció social més enllà del que és pròpiament produir doncs, aquests productes de l'or i les flors. I aquesta és la història i és com es va anar configurant. Al final, tots ells han signat l'acord de col·laboració i han quedat convidats per l'alcalde a que una vegada es posi en marxa poder visitar-ho. Pues a final de març o principis d'abril us convidarem a tots perquè pugueu veure sobre el terreny no, el que el que és el projecte